l'últim valor? Humilitat, molt bé. Què és la humilitat? Què és la humilitat? És no fer-se el xulo. És no fer-se el xulo. La humilitat és no fer-se el xulo. Como Messi, sí senyor, como Messi. La humilitat, la forma de celebrar els títols. La forma de celebrar els títols. Bueno, un moment. Humilitat. Sabeu com celebren els títols els equips del Barça? Sabeu com celebrem els títols? Amb humilitat, sense ofendre el contrari i sempre fent la sardana. Heu vist fent la sardana? Sí. Fent la sardana.